quan et segueix un helicòpter de la Guàrdia Civil al teu cap i et va seguint els teus moviments i tu no tens cap denúncia presentada i no ets cap delinqüent, què caram estava fent el senyor Millo, el senyor Pérez de los Cobos o el senyor Zoido? En base a què van ordenar a un helicòpter de la policia que em seguís? Això és un exercici de respecte a la seguretat i a la privacitat o és una amenaça clara? Quan es truca a la meva família i se l'amenaça de mort a matar tots els Puigdemont i no es deté a ningú, això què és? Però vaja, no vull tornar a insistir més en això. Hi ha gent que empara i que tolera i que pensa que viure en un país que permet això és la democràcia exemplar. Jo ho combatré sempre, sigui on sigui, i per això estic aquí. Perquè jo no em vull resignar, no vull formar part d'una generació de gent resignada a un estat demofòbic, a un estat totalitari, a un estat autoritari.